Bon dia a tots. Moltes gràcies per estar aquí. Sempre dona bo de veure-us i de veure, sobretot, que sou aquí pel Jesús persona, no pel Jesús escriptor ni per un tema polític, ni que és com a persona que era. Segur que tots els que estan aquí hi han parlat, han tingut converses de família, de coses d'aquestes, i li tenen un carinyo especial. I ara aquesta placa també serà un punt que al passar pel davant puguem fer Adéu Jesús, no? Que serà com un punt de referència, que ja sabem tots que Jesús, després de Mequinensa, era Gràcia, i ara encara ho serà una miqueta més. Moltes gràcies a tots. Primer de tot, voldria agrair a l'Ajuntament de Barcelona que ens hagi convidat en aquest acte, on d'alguna manera reforcem els vincles entre Mequinensa i Barcelona. Amb l'escriptor Jesús Moncada, que possiblement sigui el mequinensà de Gràcia més universal, gràcies a les seues novel·les. El que ha portat el nom de Mequinensa per tot el món, i dic això perquè fa pocs dies, quan la delegada de Gràcia, la consellera de Gràcia, l'Àngels Tomàs, em va trucar per venir, li vaig dir que per Mequinensa era tot un honor, i ella em va dir que no sol era per Mequinensa, que també era un honor per Gràcia i per Barcelona. Això m'ha fet reflexionar i donar-me en compte de la grandesa de la figura de Jesús, no sol per la literatura en català, sinó també per la literatura universal. La casualitat ha volgut que el meu primer acte públic fora, com a alcalde, fora de Mequinensa, sigui precisament aquí, a Gràcia, quan celebrem el 80 aniversari del seu naixement i coincidint amb el 50 aniversari també del trasllat del poble vell a l'antiga Mequinensa, a la vora de l'Ebre, al poble nou, l'actual, que està a la vora del Segre. Tots sabem que a les mudances es perden coses. Per sort, Jesús va guardar bona part de la memòria de l'antiga Mequinensa a les seues obres, no sol a les literàries, també a les pictòriques i fotogràfiques. Dos facetes menys conegudes i que us convidem a visitar al Museu d'Història de Mequinensa, on està l'Espai Moncada, i també podeu veure el traçat de l'antiga Mequinensa i us recordareu i reviureu les seues novel·les. Perdoneu, Sí, ja està fet. Ja? Oh, i tant. Ja? Sí, vinga. Ara.